vespre a tots. Anem a iniciar un dels primers actes de la Festa Major. En primer lloc, com no pot ser d'una altra manera, agrair-vos a tots vosaltres que estigueu aquí acompanyant-nos, acompanyant el pregoner, l'Anton Roca, per donar inici a aquesta Festa Major. Un bon inici perquè doncs, un ple com aquest, amb un acte també com el del pregó, doncs, fa molt de boig i que d'alguna manera tant de bo serveixi com d'empenta perquè així sigui tota la festa. Una festa, aquest any, que compta com dos responsables, l'Àngel, el regidor de Cultura, i el Joan Dolcet, com a regidor de Joventut. Ells, frec a frec, de bracet, han sigut capaços de configurar una programació en el que, després ja veurem com surt tot plegat, però que inicialment ens sentim com a molt satisfets i valgui també aquest acte com per aplaudir la capacitat d'aquestes dues persones absolutament noves i que han pogut ofertar-nos una programació on tothom hi pot trobar alguna cosa que el pugui reconfortar, que el pugui distreure i fins i tot, i tant de bo, el pugui fer una mica més feliç. Saps, després de la tronada, el pregó és l'acte que dona el tret de sortida i que, envoltat d'una certa solemnitat, ens convoca tots a la plaça perquè ens preparem a viure un any més la nostra Festa Major. El pregoner és també una figura, penso que imprescindible, en el devenir de la Festa Major. Un personatge que ve de molt lluny, arrelat a les més velles tradicions d'aquest país i que d'alguna manera reivindica la permanència del paper que han de tenir determinats símbols festius, per tal que, independentment de programacions i modes, emergeixin com referents veritables de les nostres festes. La gralla, el foc, els patrons, els nostres patrons, els gegants, els trillets de campanes, els castells, el tro, el pregó, són elements irrenunciables en aquestes festes i són aquests els que marquen realment el caràcter i la personalitat d'un poble. Estic molt i molt satisfet que l'Anton sigui avui aquí per complir aquest encàrrec. I ho estic per diversos motius. El primer, perquè aquesta és una bona manera de recuperar, encara que momentàniament, aquests alcobarencs que han decidit anar a guanyar-se el seu futur lluny del nostre poble. Un altre motiu també de satisfacció seria, si m'ho permeteu, perquè també em dóna l'oportunitat de reviure vells temps. Antoni, jo som de la mateixa edat, ens portem una setmana. Això vol dir que vam anar força anys junts a col·legi. Alguns anys ens vam ser al costat, ja vaig poder endevinar la gràcia i la traça que tenia dibuixant. Estudiant també, no tant, però dibuixant la tenia molta. I que segurament que no escapa a ningú, és que el seu paper avui de pregoner també va lligar amb l'oportunitat de tenir una mostra d'art contemporània en el nostre poble. I que per tant l'Anton Roca sigui el responsable, sigui el que té l'encàrrec d'una escultura d'homenatge al president Lluís Companys i que d'alguna manera penso que sumarà un atribut, sumarà un element patrimonial més en el ric escenari del Cuber. I ara us deixo ja amb l'Anton perquè sigui el pregoner, per desitjar-vos a tots, com no pot ser d'una altra manera, que tinguem tots plegats molt bona Festa Major i que tant de bo a través d'aquesta obra i a través d'aquestes setmanes i aquests dies que passen junts puguem tenir a l'Anton i a tota la seva família, a la qual també felicito molt sincerament, doncs el puguem tindre més al costat nostre. Moltes gràcies. Thank you.